Gràcies, Jordi, gràcies per convidar-me, gràcies, Rubén, per començar, que sempre és més difícil d'arrencar que sortir segon. Deia que les preguntes que m'havia plantejat en Jordi quan ens va fer doncs, els primers correus que vam compartir, em deia, escolta'm, podríem enfocar la teva entrada respecte a això, respecte a què són les indústries creatives, què són les empreses creatives i per què penses que cal recolzar-les, per què penses que cal donar-los suport. Veient el títol, el marc d'aquest debat, d'entrada veiem que hi ha una tesi darrere d'aquest títol, no? Que és una tesi pràcticament dicotòmica, no? O sigui, posem les indústries creatives per un costat i la gestió comunitària per l'altre. I d'entrada, em sembla, intueixo, i en el dia a dia el que em trobo és que de fet no és ben bé així, diria que de fet no és gens així, o sigui que sigui quina sigui en el món en el que vivim avui, la intervenció dels estats o dels governs o de les institucions polítiques existeixen indústries culturals, o sigui, hi són, les vulguem nosaltres o no vulguem, i tal com deies, i en això estic completament d'acord, existeix gestió comunitària, sigui quina sigui la idea que tinguem respecte a què és la gestió comunitària, i no hi ha una visió dicotòmica, sí que hi ha un enfoc, que jo crec que és en el que anirem a entrar ara, un enfoc més propens a una banda o més propens a l'altra. M'agradaria enfocar en quatre punts aquesta primera intervenció breu, sobre indústries creatives, sobre la cultura professional, sobre polítiques culturals i sobre gestió comunitària. Em fa una mica de vergonya tenint el Jairon aquí, tot un professor sobre teoria i història de les indústries culturals, parlar sobre les indústries culturals des d'un punt de vista històric, per tant, em saltaré la primera base perquè segurament tu me'n diries tres o quatre coses més de les que jo podria dir i probablement te les diria malament, però bàsicament tots compartim el mateix, o sigui, Adorno va crear amb l'Escola de Frankfurt aquest concepte com un concepte negatiu. Els 60 van ser els americans que van dir, no, escolta'm, això d'indústria cultural que va ser venut per la gent de l'Escola de Frankfurt com una cosa negativa, com una cosa d'aquelles indústries que el que fan és afavorir doncs, una certa homogeneïtzació, una certa rebaixa del que serien els objectius culturals als quals hauria d'aspirar una societat. Als 60 amb els americans el que passa és que ells perceben el concepte d'indústria com una cosa molt positiva, diuen, coi, nosaltres en tenim d'indústria, bàsicament pensant en el cinema, bàsicament pensant en la música, i el concepte que neix com a negatiu es transforma, depèn de quins àmbits, en un concepte positiu que és adoptat en major o menor fortuna arreu del món. Als 90 ve el segon pas d'això, que és el de les indústries creatives. Diria, això segurament m'ho diràs millor tu, però diuen, o com a mínim la gent que ho ha estudiat i que m'ho expliquen, diuen que neix a Austràlia, cosa... Diu que sí, el Jairon, sí, neix a Austràlia, el concepte d'indústries creatives. Que també té nassos, que neix a Austràlia. Aleshores, la idea és que tots coneixem el Richard Florida, les ciutats creatives, les indústries creatives, tot això, ara el mateix Richard Florida diu que tot això que va dir doncs, ja no és veritat i que se'n penedeix, per tant, estem en aquest moment no, de desorientació, els que defensaven una cosa ja no la defensen, els que en defensen van per l'altre costat, però al final el que venia a dir és que la suma de tots els sectors que incorporen la creativitat, entenguem, perquè el concepte de cultura és absolutament ampli, entenguem o acotem els sectors que inclouen la creativitat com a motor bàsic sota aquesta epígraf de l'entorn de l'economia creativa, construeixen doncs, des de l'àmbit de les disciplines que habitualment estan relacionades amb la cultura, doncs, el teatre, la música, l'audiovisual, el llibre, les arts visuals, fins al disseny, l'astronomia, la publicitat, la moda, totes les que inclouen això, poden ser elements activadors des d'un punt de vista econòmic. No només això, sinó que aquest nom va fent fortuna al llarg del temps fins i tot la Unió Europea, en la Comissió Europea, en el programa que ha fet, que es va presentar, de fet va sortir abans d'ahir les bases, pels pròxims 7 anys, o sigui del 14 al 20, es diu Europa Creativa, o sigui que, i l'enfoc realment és cap aquí, o sigui l'enfoc que fa la Comissió Europea cap al foment, el suport a les iniciatives culturals és aquesta obertura cap al que seria l'entorn creatiu. Darrerament hi ha una cosa que encara fa més por a molta gent, que és el que en diuen les indústries de l'experiència,
que és encara una cosa més indefinida, perquè la gent que treballa sobretot més en l'àmbit d'empresa i d'indústria és allà on ens cataloguen a nosaltres, a la gent de la cultura. L'altre dia quan la gent d'indústria em deia, no, vosaltres esteu dins de les indústries de l'experiència, dins una mena de catalogació que ha fet ara la Unió Europea també sobre on toca cadascú, i tenen a veure doncs, des de l'ús que es fa del patrimoni cultural, això que deia el Rubén, fins a la resta d'activitats que tenen a veure amb la cultura. Per cert, el terme indústries culturals, com que ha anat, concepte indústria ha anat a menys, en els darrers anys, fins i tot l'ISIC, que ara comentaves, ja fa 3 anys que es diu ISEC, perquè va canviar el nom d'Institut Català de les Indústries Culturals per Institut Català de les Empreses Culturals. Per tant, enfoc sobre indústries creatives. Sobre la cultura professional, jo aquí sempre quan penso en cultura professional sempre em ve el cap a Lluís Cabrera quan m'explica els primers cantaores que van començar a viure d'això, que eren gent que, segons ell explica, sempre explica les seves històries, baixaven d'aquí, de les nostres terres, i anaven doncs, a Andalusia, i ho ubicava doncs, a la zona de Màlaga, no sé si ha vingut el Lluís avui, si no jo ho explicaria millor, i diu que allà era on hi havia doncs, certs terratinents, certs aristòcrates que els començaven a pagar per cantar, una cosa que ells feien habitualment, doncs en el seu entorn familiar, en el seu entorn festiu, en el seu entorn pròxim. I a partir d'aquí, doncs ell sempre explica que va començar la professionalització del flamenc, i a partir d'aquí el flamenc es va començar a convertir doncs, en el que és avui. I que si no hi hagués hagut aquesta professionalització, tindria, segur que hagués hagut un altre camí, però no hagués tingut el que ha arribat. La cultura professional tampoc s'entén sense els drets d'autor. Després suposo que hi entrarem i en parlarem, perquè en Rubén en sap molt, i crec que el debat que tindrem obert profund, de debò, seriós, durant els pròxims anys té a veure amb això, té a veure amb la propietat intel·lectual, perquè els canals físics de distribució de continguts són els que s'estan acabant, són els que aquesta revolució digital que hem viscut des de fa una dècada ha trencat radicalment. Abans el preu del producte cultural, fos un disc, fos un DVD, fos un vídeo, fos el que fos, estava relacionat amb un producte físic que t'arribava. Quan és intangible el que tu estàs intentant transmetre i vols que hi hagi algú que pugui viure d'això professionalment, el que has de tenir en compte és que la gestió de la propietat intel·lectual, per tant dels drets d'autor, esdevé fonamental. Per tant, cultura professional. Sobre polítiques culturals, jo crec que passa una mica el mateix. O sigui, en un sentit estricte, al final, la política cultural és una cosa molt recent. Podem dir que sí, podem dir que ja la Il·lustració parlava de fer política cultural, però això d'organitzar un Ministeri de Cultura és dels francesos i de Malraux, o sigui que ens ve de fa molt poquet. Aleshores, aquesta estructura, no?, de Ministeri de Cultura amb les seves diverses disciplines, amb les seves diverses gestions, amb l'estructura arreu d'un territori, aquesta matriu francesa de la qual nosaltres bevem, tot i que no hem copiat mil·limètricament amb moltes raons, però sí que parteix probablement el model que tenim aquí a casa nostra, és relativament recent i respon a aquesta lògica de l'Estat ha de proveir d'una sèrie de coses a la societat, s'interpreta, doncs el benestar, l'ensenyament, la sanitat i la cultura. A partir d'aquí hi ha molts nivells diferents, o sigui, l'Estat participa en diversos models de política cultural, des de la pràcticament no intervenció, no intervenció amagada, perquè molta gent quan diu als Estats Units, el Ministeri de Cultura, perquè ens entenguem, dels Estats Units, té un pressupost de 100 milions de dòlars, que és per tots els Estats Units. Clar, hi ha unes polítiques d'incentius fiscals que fan que realment això és política, clarament. O sigui, el govern dels Estats Units no aposta per aportar diners propis del govern, però aposta perquè els incentius fiscals facin que la gent tingui moltes ganes i molt d'interès d'invertir doncs, aquells diners que se'ls restaran directament dels seus impostos en fer pel·lícules, en fer òperes o en fer museus d'art contemporani. Per tant, o bé una pseudo no intervenció, o bé fins a arribar a l'extrem d'aquells governs totalitaris que han definit quin és l'art oficial, no?, i que han marcat quin és el ritme. Per tant, la relació, jo entenc que entre el que seria la cultura i les polítiques culturals i el que estem parlant avui una mica aquí de les indústries creatives és dialèctica. O sigui, de fet, jo penso que respecte a les grans, el que nosaltres podríem dir que són grans indústries creatives o culturals d'avui, els estats, els governs de caràcter matriu francesa, pràcticament europeus, actuem bastant a la contra. O sigui, jo
m'atreviria a dir que si analitzem les polítiques que es fan des dels diversos governs, diguem estat o el propi govern de la Generalitat, el que fa és dir, hi ha unes indústries globals de la cultura que, si tu et mires les polítiques de defensa del que se'n diu excepció cultural, de defensa d'una llengua, d'un entorn creatiu, d'un entorn de proximitat, veuries, si ho mires fredament, que el que estàs fent és lluitar, precisament, o posar eines per lluitar o per bloquejar aquesta tendència uniformitzadora de les indústries de la cultura globals, amb bastant poc èxit, però d'entrada la posició és aquesta. I jo crec que, respecte a això, recolzar el desenvolupament d'iniciatives culturals que generin llocs de treball, que generin riquesa, que per tant generin que l'artista i tot aquell diguem-ne gruix professional al voltant de l'artista puguin professionalitzar-se i puguin viure dignament d'una activitat artística cultural, em sembla que és bo. Com també em sembla que és bo que la transferència d'idees, de coneixements, de talent a través de les comunitats també es faci. Repeteixo, no és una visió dicotòmica. I acabo amb el tema de la gestió comunitària. D'acord amb el Rubén, des del punt de vista de la cultura la fan les persones, o sigui, no la fan ni les institucions, ni les empreses, ni els governs, o sigui, és una activitat eminentment humana, això és indiscutible, i la proximitat a més és fonamental en aquests termes, i a més tenim un país on, a diferència de molts d'altres, l'àmbit associatiu de proximitat des de sempre ha actuat com un activador potentíssim de tota l'activitat cultural de proximitat. O sigui, si vosaltres mireu el registre d'associacions que té Catalunya, no només associacions, si mireu només fa un segle els Ateneus, els Orfeons, les Lires, que trobeu a tots els pobles de Catalunya, que eren entitats privades, generades per la pròpia societat local, que eren els que feien el teatre, la música, les biblioteques, fins i tot quan no hi havia intervenció de l'Estat, veureu que aquesta gestió, diguem-ne, que la pròpia societat agafa les regnes i es dedica a organitzar la pròpia vida cultural, nosaltres l'hem viscut de ben a prop. Penso que vaja, després en parlarem una miqueta més, però si parlem sobre com s'organitza l'acció cultural pública o com s'organitza com s'organitzen les polítiques públiques respecte a la gestió comunitària, segurament crec, com deies al final, que hauríem de fer un enfoc més gran. O sigui, probablement la cultura se'ns faria petit. O sigui, si el que estem fent és un enfoc sobre la visió política i econòmica de la societat en la que vivim, a mi a vegades se'm fa un debat una mica probablement massa ampli, o massa gran, perquè probablement hauríem de canviar molts esquemes de la societat en la que vivim avui per poder arribar-hi. Molts valors dels quals probablement compartiria, però el punt de partida del qual tenim entenc que no és aquest. Bàsicament això, aquests quatre punts per començar.